Sols, tot el dit amenaçant del control. Insols, com quan veus venir el cop i proves d'esquivar-lo i no pots. Posar el peu a terra i aixecar el cap cop del sol. Sols, tot el dit amenaçant del control. Insols, com quan veus venir el cop i proves d'esquivar-lo i no pots. El que és fonamental, inqüestionable, marxa i deixa sensacions de lleugeresa. Els gossos salten per la plaça, escolten com canto, ningú salvarà la princesa. Odio pensar-ho, no cal ni tenir la mà expesa. Mira com mires tant, planer com això quan t'oloro des de llit estant, estanc fins que em trenques. Projecta't infecta't amb el vici de comparar-te, regalar-te un silenci massa profund, podria tombar-te. Com això, tot el que pensen és buit de sentit, set, buit, cada nit, ocasions per desvetllar-te. Èpic, com el recorda l'amic, que és escèptic, que el tic-tac tàctic ha aconseguit robar-te. Estructurar amb estrofes allò que m'ha fet somriure, com un idiota que ha oblidat què cal per sobreviure. Caminar sense més pes no em fa més lliure, m'allibera, és la primera trampa del llenguatge. Espera, adults per afrontar aquest món convuls a cada impuls, no. La forma preval, adults per fer-ho suportant insults, càlculs, pòquers contra fulls en un combat entre tu i tu, quan rebaixes infinits neguits ocults. I per això són els amics, dics que suporten vergonyes, insuflen de revolta mil pedres i garantonyes. Per enamorar-se i veure que el sexe entre nosaltres tampoc és gran cosa. La cosa és quan t'allunyes les nostres contrasenyes, les seves furgones, les castanyes que piquen de les entranyes de les dones, les nostres torxes i tatxes, les bones ratxes, les conxorxes, els fatxes, els peatges i rebentar-los els cotxes. Pica el sol per la finestra i tot va ser un desastre, menjant petonets de galta i avui menjant el sostre. Sol no és que sigui difícil, sol és un pal, necessito trucar algú i algú és qualsevol xaval. Junts no és que sigui fàcil, junts és suportable, sé que sóc idiota, tio, ho sento, tira'm un cable. Junts no és que sigui fàcil, junts és suportable. Les birres, la xapa, les misèries d'un gual trapa. Sols, tot el dit amenaçant del control. I sols, com quan veus venir el cop i proves d'esquivar-lo i no pots. Posar el peu a terra i aixecar el cap cop del sol. Sols, tot el dit amenaçant del control. I sols, com quan veus venir el cop i proves d'esquivar-lo i no pots. Posar el peu a terra i aixecar el cap cop del sol. Estem sols, sota el dit amenaçant del control. Sols, com quan veus a venir el cop, proves d'esquivar-lo i no pots. Posar un peu a terra i aixecar el cap cot del sot, xaval. Juntes, llances, esmolant les puntes. Juntes, com quan obrim escletxes entre els seus clitxers de l'ordre sang i fetge. I jutges seran víctimes de les nostres justes. Repartim el pes de cada pas entre tots. Porque en la calle codo a codo somos mucho más que dos. Repartim les hòsties que donen entre tots quan funcionaris volen confiscar-nos l'horitzó. Anem tots a una, a vegades, cadascú a la seva. Aguantem ploreres i nits de severes borratxeres. Cols a cols a la trinxera, estem de sequera. Cedim el nostre lloc i si algú triomfa, tranqui, té llitera. Jo no tinc ídols, si en tingués serien col·legues. En elles jo confio a cegues per superar els mals tràngols. Els del meu bàndol, a veure si t'enteres, que són d'esperit lliure, cos i ment aventurera. Saber que estaran aquí quan torni la calma, que seran els salvavides durant la tempesta de magma. El dogma que no hi sigui, l'enigma que desapareixi, l'estigma dels meus col·legues fins la mort em persegueixi. Entre birreta fresca fem les confessions, doncs no som de ferro, nen, tenim limitacions. Però el conjunt, el conjunt és el que importa. Saber que junts i juntes rebentem totes les portes. La mort mental a les escoles, soles, tot regit pel moles, si vas a la moda soles. Per tots els mitjans, per superar els companys, enganys. Generació dels Motorola soles, el suport mutu, el de tu a tu, junts, el respecte a cadascú i el treball en comú, junts, el coneixement propi, l'entorn laboratori, el repertori de la vida amb els seus apunts, junts. Sols, tot el dit amenaçant del control, i sols, com quan veus venir el cop i proves d'esquivar-lo i no pots. Posar el peu a terra i aixecar el cap cop del sol. Sols, tot el dit amenaçant del control, i sols, com quan veus venir el cop i proves d'esquivar-lo i no pots. Posar el peu a terra i aixecar el cap cop del sol. Se ha decidido. Escolta, acabo de treure un nou disc ja comptant el dels autobusos, el tercer, sí. Que es diu A cada passa. Correcte. Què s'ha de fer a cada passa? S'ha de lluitar, s'ha de... A cada passa, en realitat, en el disc parla de... O sigui, de totes les... Bueno, una mica d'això, de tots els entrebancs i totes les motivacions que porta molta gent en aquest país, no només a nosaltres, doncs a tenir una actitud beligerant i un cert compromís polític amb diferents lluites i tal. Llavors parla com de quines són aquestes passes que fan que inevitablement no tinguem més motiu, o sigui, més sortida que tenir aquesta actitud que moltes vegades, doncs, bueno, no és la més satisfactòria, no és una solució hedonista, no és una solució, com diria, com fàcil de portar i...
genera contradiccions, però bueno, que no, no hi ha més remei que tenir-la. I llavors en aquest disc aquests nois no només canten i fan els plats, sinó que en algunes cançons d'aquest disc tenen guitarres elèctriques, percussió... Sí, alguna percussió així... Sí, ja feu hip-hop mestissatge ja com tothom, no? No, ara tothom fa mestissatge aquí. No, hi ha molt tipus de rap que utilitza, instruments orgànics i això. Nosaltres el que hem fet és pues, comptar amb diferent gent i nosaltres també, bueno, jo també he gravat algunes coses, que ens han ajudat a gravar instruments reals en instrumentals, que això es fa. No només es treballa amb sintetitzadors i samplers, sinó que també es treballa amb instruments. I l'Aina tenia una pregunta per vosaltres, que abans m'ha comentat que com pot ser que us, com diu ella, que us empulleu aquestes lletres tan llargues a sobre que no soleu repetir, no hi ha la tornada, no. Com a les cançons de pop o de rock. Sí, n'hi ha, però no majoritàriament en el nostre cas. No. Com ho feu per aprendre's? Bueno, perquè les escrius tu, les fas amb molt de carinyo, molt d'amor, t'hi gastes molt de temps fent-les, trenques el cap allà buscant aquella paraula, aquella altra paraula, allò que arriba amb no sé què, allò que arriba amb no sé quan, i llavors, clar, una vegada ho has escrit tot és com... Com dir, ostres, ja, vull dir, ja gairebé m'ho sé, ja, una vegada ho he escrit, ja gairebé m'ho sé. Ja... Quan fas un resum per fer un examen... No? Clar, quan ho escrius... Sí, la diferència és que quan fas un resum per fer un examen acostumes a... O sigui, t'acostumes a fer com pal, no? Sí. No t'interessa molt el que estàs fent, no? A mi menys, eh? Ja t'ho dic. Per això, per el que t'has dit. T'has fet les notes, mare, i en canvi això, quan ho fas, és el que diuen, com que t'agrada fer-hi, a més vas sobre música, no? Sempre que fas alguna cosa sobre música costa, és més fàcil de memoritzar. Per això del flow i d'on poses les paraules i això, i llavors pues, et queda. No sé, ho memoritzes si és que... El flow, això, el flow què és, el flow? El flow és com la manera que té cada MC de fluir, de posar les tòniques i les rimes, les diferents estructures, pues, això, lingüístiques, no? En aquest cas els versos, a dintre del que és el beat, l'instrumental. I ja que sou els primers que comenceu amb el tam-tam, això de ser artista i de sortir a l'escenari, qui sents com veus allà la gent? Bueno, està bé, és curiós, home, tampoc és que siguem un grup de masses nosaltres, però sí que més o menys hi ha gent que ens ha demostrat en els directes que li mola el que fem i hem fet bolos amb força gent i està bé, no? Està... Però els artistes de està bé, sobretot, més que el moment de l'escenari, doncs això, quan baixes i et ve algú i et diu, hòstia, m'agrada molt, t'explica, doncs no sé, una sensació guapa, perquè en realitat hi destines moltes hores i poses carinyo, com deia el Roy, llavors veure que hi ha gent que s'ha dedicat a escoltar-ho i que diu, bum, i que t'explica aquest vers, no sé què, i tal, i doncs no fa il·lusió, clar. Però, clar, vosaltres no podeu fer això que fan els grups de pop o de rock, que hi ha un moment de la cançó que posen al micro i tota la gent canta la cançó. Bueno, tota fem el... Home, pues sí? No et pensis. Caram. A veure, no, però... La gent ve amb les lletres apreses ja, els grups. Gent, sí. Alguna gent es fa la seva feina, es fa la feina, sí, i és un plaer, a veure, quan passa una cosa així, és en plan, uah, que guai, saps? Sí. La gent escrius alguna cosa, no?, i saps que has escrit dues pàgines, una lletra, no?, una cançó, dues pàgines senceres, i... I dius, ostres, aquesta gent sap el que... Vull dir, sap de memòria el mateix que jo he escrit, i dius, hòstia, és estrany, però és guapo, i la gent sí que ho fa, i tant, vull dir, te'n faries creus, tio. Sí, també de vegades, si ens emparem i se'ns oblida algun vers o un parell de paraules, a vegades xapes, i el DJ també xapa la música i se sent que ho fa algú del públic i ja amb això, salva. Quan t'oblides de la lletra, com ho enganxes, llavors? Improvisat o...? No, perquè pots tornar a recuperar fàcilment, és el que dic. O sigui, més o menys tens tot el tema al cap, jo crec. I tens l'altre MC element que dona voltes per allà i que t'ajuda, que està per això també, home. Clar. Molt bé, Guillem, abans que t'adormis, si vols, fes-hi una pregunta, home, als adversaris. Clar, és que abans tu anava dient que els hi preguntaríem molt i estan aquí sí, com acollonits, eh? Dieu moltes paraulotes. Déu-n'hi-do. De fet, jo tinc un amic, bueno, els dos tenim un amic... Que no s'han de dir, eh? Que no s'han de dir. De fet, jo crec que des que estem aquí no heu dit més vosaltres que jo. Sí, ja t'ho seguiria. Sí o no? Sí, sí. Val, ara no, perquè estem aquí en antena i fa vergonya, però déu-n'hi-do. Però sí, tenim un amic, de fet, que té un parell de fills, que un sempre que ha vingut un parell de concerts, fins i tot algun concert que feia parar a la meitat i ens va dir que deia moltes paraulotes i que no podia ser, que es diu Oleguer. I sí, diem algunes, sí. Tu què creus, que en diuen moltes o no, Guillem? No. Però són metafòriques, totes, vull dir. Sí, ui. Ah. No, moltes no, tampoc, no? Tenim la sensació que en diuen moltes, no? Unes quantes. Sí? Sí? Tu creus que sí, Aina? No m'he escoltat bé el CD, però... O sigui, no l'hem escoltat bé, i si l'hem intentat, no l'hem escoltat bé. Fica en berro, fica en berro. Que consti que els hi vaig passar jo, eh? El videoclip sí que... El 2 és 1 sí que l'he escoltat moltes vegades, eh? El 2 és 1. Abans has dit, ui... Aquest que està aquí. Ui, sí. Aquí, a darrere. Quantes?